Me gusta el canal de Giuseppe Vecas. Avui estem en un vídeo en el que no sé què farem, la veritat. Primer vull començar per ensenyar-vos totes les meves armes. He fet un vídeo en el que us ensenyava només dues armes, però aquí tenim moltes més armes. Aquí tenim aquesta, que és la vostra, que se m'han callat. Aquí tenim aquesta, que la vam voler desmuntar i la vam cagar amb la càmera de Maria Cibeques, que jo també sóc d'aquell canal. I aquesta, bueno, faré com un plànic després. I, bueno, aquesta que m'agrada molt, sembla que no, però tira una mica més, aquesta. Vale, bueno, i la popo caca. La popo caca, una mica caca, però està bé.